difícils és que tenen una baixa quantitat de greix. Això fa que puguem substituir els iogurts. Com se diu el teu pare? Compartint espai amb el pa, la pasta i altres cereals. Però amb el temps es va anar pensant la idea de canviar aquestes lleguminoses degut a la seva riquesa en